surgido de las elecciones del pasado 25 de mayo y posterior elección de alcalde o alcaldesa. El procedimiento será inicialmente la constitución de la mesa de edad, la lectura de la normativa legal que regula este procedimiento, la acreditación de los concejales, el juramento de promesa y posteriormente el acto de elección de alcalde o alcaldesa. Consecuentemente, al objeto de formar la mesa de edad se requiere al concejal don Fernando Cortell Pérez y don Antonio Albert Herrando para que constituyan la misma, siendo presidida la mesa por el diputado en primer lugar, es decir, el señor Cortell. Bon dia. Se declara oberta la sessió per a la Constitució de l'Ajuntament de Cardís. Té la paraula el secretari general per informar sobre els diferents aspectes relacionats en aquest any i donant a cada concejal electe a efectes d'acreditar la seva personalitat. Bien, la normativa que regula este procedimiento viene determinada por el artículo 125 y 196 de la Ley Orgánica Reguladora del Régimen Electoral General, que dice: artículo 195. Las corporaciones municipales se constituyen en sesión pública el 20º día posterior a la celebración de las elecciones, salvo que se hubiese presentado recurso contencioso electoral contra la proclamación de los concejales electos, en cuyos supuestos se constituyen el 40º día posterior a las elecciones. Punto 2. A tal fin, se constituye una mesa de edad integrada por los elegidos de mayor y menor edad presentes en el acto, actuando como secretario el que no sea de la corporación. Tercero, la mesa comprueba las credenciales presentadas o acreditaciones de la personalidad de los electos con base a las certificaciones que al ayuntamiento hubiera remitido la Junta Electoral de Zona. Realizada la operación anterior, la mesa declarará constituida la corporación si concurre la mayoría absoluta de los concejales electos. En caso contrario, se celebrará sesión 2 días después, quedando constituida la corporación cualquiera que fuese el número de concejales presentes. El artículo 196 dice: en la misma sesión de constitución de la corporación se procederá a la elección de alcalde, de acuerdo con el siguiente procedimiento. Pueden ser candidatos todos los concejales que encabecen sus correspondientes listas. B. Si alguno de ellos obtiene la mayoría absoluta de los votos de los concejales, es proclamado electo. Si ninguno de ellos obtiene dicha mayoría, es proclamado alcalde el concejal que encabece la lista que haya obtenido mayor número de votos populares en el correspondiente municipio. En caso de empate, se resolverá por sorteo. Bien, el resumen general de las elecciones a concejales y relación de los mismos proclamados electos por cada una de las listas que han obtenido puesto por resolución de la Junta Electoral del 6 de junio actual es el siguiente. Por la candidatura del Partido Popular, que ha obtenido 5.802 votos y 13 concejales, doña María Dolores Botella Arbona, don Inocencio A. Signes Escuriel, don Juan Ignacio Parrachina Domènech, doña María Carmen Martínez Ruescas, doña Isabel Gómez Vallar, doña Ana Isabel de la Concepción Candel, don Fernando Cortell Pérez, don Juan Serra Peñalba, don Antonio Revert Escandell, don José Galea Fernández, don Francisco Juan Mar, don Antonio Albert Ferrando y don Pedro José Moreno Blanco. Por la candidatura del Bloc Nacionalista Valencià, que ha obtenido 1.428 votos
y 3 concejales, don Francesc Josep Salón Salón, don Vicente Alberta Rosselló y don Joan Martínez Botella. Por la candidatura de la Rosa Plataforma de Progrés, que ha obtenido 1.311 votos, y 2 concejales, don Vicente E. Pla y Noguera y don Josep A. Pla y Noguera. Por la candidatura del Partido Socialista, que ha obtenido 1.048 votos, y 2 concejales, don Vicente Sergi Clar y don Josep Bertrán García. Por la candidatura de la Alternativa Valenciana, que ha obtenido 756 votos y 1 concejal, don Juan Bautista Alberto Toro. Asimismo, se da cuenta de, como ya hemos establecido en el artículo 36.2 del Reglamento de Organización y Funcionamiento mencionado, que está preparada y actualizada los constituyentes de la correspondiente acta de arqueo al día de hoy, así como la documentación relativa al inventario del patrimonio de la corporación en los siguientes términos. Acta de saldo a cuenta anterior correspondiente al 3 de mayo actual, 726.740,39 euros. Ingresos realizados hasta el día de hoy, 329.172,66. Pagos, 428.802,31. Y saldo al 14.603, 627.110,74 euros. El inventario de bienes municipal al día de hoy es el siguiente. El Ayuntamiento posee un activo de 17.245.236 euros y un pasivo de 7.080.163, con lo cual resulta un patrimonio líquido de 10.165.073 euros. Acto seguido se va a pasar a la comprobación de credenciales de los concejales, los cuales deberán llevar un documento acreditativo de tal manera que será constatado con las actas proclamadas por la Junta Electoral de Zona, según el siguiente relación y orden de llamada. Don Juan Alberto, don Juan Bautista Alberto. No, és perquè la taula de la memòria. Don Josep Bertrán García. Don Vicente Sergi Clar. Don Josep A. Pla y Noguera. Don Vicente E. Pla y Noguera. Don Joan Martínez Botella. Don Vicente Alberta Rosselló. Don Francesc Josep Salón Salón. Don Pedro José Moreno Blanco. Don Antonio Albert Ferrando. Don Francisco Juan Maes. Don José Gadea Fernández. Don Antonio Revert Escandell. Don Juan Serra Peñalba. Don Fernando Cortés Pérez. Doña Ana Isabel de la Concepción Candell. Doña Isabel Gómez Bailar. Doña Mari Carmen Martínez Ruescas. Don Juan Ignacio Guanachina Domènech. Don Inocencio Augusto Signa Escuriel. Doña Lola Botella Roda. Bueno, existe quórum de la mayoría absoluta legal del número de concejales que puede continuar la sesión. Una vegada comprovades les credencials de tots els consellats, se procedirà a la formulació del jurament de promesa i acatament de la Constitució, segons la fórmula legalment exigida. La llegirà el secretari general
nombrant a continuació de forma individualitzada a tots els consellers electes, de menor a major número de vots dels seus grups polítics, a efectes de que responguen si ho jura o ho promet. Señor secretario. Sí, la fórmula en valenciano es la siguiente. Juro promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Vamos a quitar uno por uno. Don Juan Bautista Albert Tormo. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Carcaixent, amb lealtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fundamental de l'Estat. Don Josep Bertran Gandhi. Promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Carcaixent amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Don Vicent Chelvi Clark. Simplemente legal. Un momento, tendrá que manifestar por imperativo legal que acepta la Constitución. Lo digo por la Constitución formal. Por imperativo legal, sí Que promete. la fórmula es la imperativo legal. Pero digo que sí promete. ¿Verdad? Sí promete. Por imperativo legal, sí Promete, promete. imperativo legal, la fórmula que estamos refiriendo. De acuerdo. ¿Cuánto es, no? De acuerdo. Don Josep Pazla y Noguera. Sí, promet. Don Vicente Guerra Noguera. Sí, promet. Don Joan Martínez López. Per imperatiu legal, promet. Don Vicente Albelda Rosselló. Sí, promet. Don Francesc Josep Salom Salom. Sí, promet. Don Pedro José Moreno Blanco. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Carcaixent amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Don Antonio Albert Ferrando. Promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Carcaixent amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Don Francisco Juan Mar. Jure i promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Carcaixent en la lleialtat al rei i fer guardar la Constitució com a norma fundamental de l'Estat. Don Antonio Revers Escandell. Jure i promet per la meva consciència
consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Carcaixent, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Don José Díaz Firmar. Don Juan Serra Peña. Promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Carcaixent, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Don Fernando Cortés Pérez. Jure per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Carcaixent, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Doña Ana Isabel de la Concepción Candel. Promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Carcaixent amb la lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Doña Isabel Gómez Vallar. Promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Carcaixent amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Doña Maricarmen Martínez Ruescas. Sí, prometo. Don Juan Ignacio Barrachina Jiménez. Jure per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Carcaixent amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Don Inocencio Augusto Sigles Escubier. Promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Carcaixent amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Doña Lola Botella Arbona. Jure per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Carcaixent, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. I va constituir l'Ajuntament de Carcaixent. A continuació, se procedirà a l'elecció d'alcalde o alcaldessa. ¿Qué concejales encabezan las correspondientes listas presentadas en candidatura? Queden proclamadas las candidaturas libres, ¿no? María Dolores Botella Arbona por el PP. Don Francesc Alonso Saló per el Bloc. Algú més? Entonces, de moment hi ha dos candidatures. Harem-se acordar realitzar la votació nominal para la elección de alcalde o alcaldesa. Es va a nombrar a cada concejal que el nom anteriormente indicado para que emitisse el seu vot. Don Juan Bautista Alberto. No sé. Don Josep Beltrán Casillas. Abstenció.
Don Vicent Sergi Clar. Abstenció. Don Josep Pla i Noguera. Abstenció. Don Vicente Pla Noguera. Abstenció. Don Joan Martínez Botella. Francesc Saló. Don Vicente Albelda Rosselló. Francesc Saló. Don Francesc Josep Saló Saló. Francesc Saló. Don Pedro José Moreno Blanco. Lola Botella. Don Antonio Albert Ferranda. Lola Botella. Don Francisco Juan Mas. Lola Botella. Don José Medea Fernández. Lola Botella. Don Antonio Revet Escandell. Lola Botella. Don Juan Serra Peña. Lola Botella. Don Fernando Cortés Pérez. Lola Botella. Doña Ana Isabel de la Concepción Condel. Lola Botella. Doña Isabel Gómez Mayán. Lola Botella. Doña Mari Carmen Martínez Ruescas. Lola Botella. Don Juan Ignacio Barrachina Doménech. Lola Botella. Don Inocencio Augusto Síndez Escuriel. Dono el meu vot a la senyora Lola Botella. Doña Lola Botella Arbona. Lola Botella. El resultat el resultat és el següent. Lola Botella, 13. Francesc Saló, 3. I 5 abstencions. Total, en este moment, proclame alcaldessa de Carcaixent a la senyora regidora Lola Botella. Después de recuperar, no sé si se sentaron. Pues en este sí. Después de recuperar un poquito el resolь, donar-te gràcies, evidentment, la benvinguda a esta corporació i tal com va quedar en el Parlament que tingueren en els caps de llista, pues jo espero que si tenen algo que dir, que en este moment és el moment de pronunciar-se. El senyor Albert. Bé, primer que res, han passat unes eleccions i crec que hi ha que felicitar ante tot a la ciutadania de Carcaixent perquè una vegada més ha demostrat la seva maduresa política. Crec que ha sigut unes eleccions molt netes i molt límpies, el resultat crec que han sigut més, i crec que com no queda felicitar a tot l'equip d'Estomà que compon el Partit Popular, al front de tot a la senyora Botella, que en aquest moment ha sigut nombrat alcaldessa. Crec que els resultats han sigut bons i crec que a partir d'ara el poble de Carcaixent, després dels 4 anys que han passat, potser un moment de més turbulència, perquè no tenen unes majories clares, crec que ha depositat la confiança en un grup clar, majoritari, i pense que ara és ja el moment de ficar-nos a treballar per al bé de Carcaixent, i crec que aquests representants de l'alternativa sempre tindran tot el que siga bé per Carcaixent, l'apoyo constant, i el que creguem que no ens parega bé, també, com vostè sap, discreparem, perquè el nostre 6% ens reclama sobretot que Carcaixent vagi endavant, i espero que vostè, en aquests 4 anys que li ha donat de majoria, que se nota en Carcaixent
i més que res esperar i desitjar sort perquè no és una feina fàcil, que compten la majoria estable i sobretot l'alternativa la tindrà el petó que sigui treballant per Carcaixent. Gràcies, senyora Botella. Com ja vaig fer només acabar les eleccions, tinc que felicitar en nom meu i en nom del partit que represente i el grup municipal que en aquests moments estic ocupant un escó. Ja li vaig manifestar que nosaltres, lògicament, no som, almenys en la nova ocupació, les persones que van a participar en moviments especulatius respecte de la posició que vostè netament, almenys així s'ha vist en les urnes, el poble de Carcaixent vol que vostè s'apliqui en el seu programa i nosaltres, lògicament, farem el possible perquè el seu programa s'apliqui en els termes que siga més normal per a Carcaixent. Farem un seguiment com és lògic perquè som l'oposició i anem a fer d'oposició i ajudarem com corresponga a que el seu programa el dugui endavant i li recordarem si no ho fa com és lògic. És cert que a Carcaixent el Partit Socialista darrerament ha anat participant en moviments dins del govern municipal que ara no van a produir-se, ni van a donar-se, ni es donaran. Jo crec que li vaig dir a vostè que nosaltres, les persones, només som amos del nostre silenci, esclaus de les paraules, i ho recorde, nosaltres no participarem en ningú moviment especulatiu que permetisca distorsionar la voluntat de Carcaixent que en els moments que van vostè, en companyia dels seus companys del Partit Popular, en la majoria que tenen. Feina de vostès, lògicament, sostindre aquesta majoria, tirar-la endavant i aconseguir que els IRA no s'enduen totes les inversions que prometen que s'enduran. Nosaltres, en quant a la situació que tenim, creiem que ha de millorar, lògicament millorarà, ens agradarà moltíssim en vez de compareixer 4 concejals, 2 de la Rosa i 2 del Partit Socialista, que haver pogut arribar a fer un grup municipal. Espero que en el temps ho aconseguirem i lògicament continuarem en la nostra política d'intentar arribar a que el Partit Socialista torni en Carcaixent a ser el que era. Gràcies i avant. Moltes gràcies, senyor. Señoría, intervinc breument i bàsicament per a reiterar la felicitació al Partit Popular per la seva clara i rotunda victòria electoral. El viure en un estat democràtic ens dona la tranquil·litat de saber que el poble de Carcaixent, tots els pobles d'Espanya, però el poble de Carcaixent, que és el que ens ocupa, té el que vol tindre. El poble de Carcaixent ha valorat la seva gestió durant aquests 4 anys passats i ha demanat i ha volgut més de lo mismo. Des d'aquesta tranquil·litat, nosaltres no podem més que respectar profundament la voluntat del poble de Carcaixent i animar-la a treballar per Carcaixent. I aquesta mateixa voluntat ha fet, ha volgut que la Rosa, el grup de Progrés, la Rosa continuï en l'oposició. I això és el que anem a fer. Apel·lar de la legalitat dels acords municipals, a plantejar les nostres alternatives, a donar a conèixer les nostres opinions i els nostres projectes. I acabe manifestant el desig més fort que en aquest moment la Rosa, plataforma de Progrés, té, que és que l'elecció del poble de Carcaixent, el govern del PP i la tasca de l'oposició siga el millor per al nostre poble de Carcaixent. Moltes gràcies. Senyora alcaldessa, senyores i senyors regidors, senyores i senyors que ens acompanyen. Els regidors del Bloc Nacionalista Valencià Esquerra Verda volem felicitar al Partit Popular per haver estat el grup més votat a Carcaixent i fem extensiva aquesta felicitació a tots aquells grups polítics que han concorregut a les eleccions i han obtingut també representació a la corporació. Tots hem adquirit una gran responsabilitat en haver sigut elegits pels nostres conciutadans en la tasca de representar-los durant els pròxims 4 anys. Pels resultats que s'han donat, és evident que aquesta responsabilitat recau en major mesura en el Partit Popular, que atès l'ampli suport aconseguit, gaudirà d'una folgada majoria per governar l'Ajuntament de Carcaixent. Els regidors del Partit Popular s'enfronten al major repte de tota la seva història en l'Ajuntament de Carcaixent.
el repte de governar sense complexos, d'aplicar el seu programa i fer realitat els compromisos adquirits davant dels electors durant la campanya electoral. A partir d'ara ja no valen excuses. Mai el PP estarà en millors condicions que ara per demostrar que, a més de seduir els votants, pot oferir resultats concrets, sense que això suposi per a la ciutadania majors costos ni contribucions especials, ni un augment de la pressió fiscal, en definitiva fent bones les promeses del seu programa electoral. Des del bloc Esquerra Verda pensem que la seva situació, triplement privilegiada per l'existència d'un govern central, autonòmic i local del Partit Popular, ha de ser aprofitada per vostès per a dur endavant tots els projectes que Carcaixent necessita. Esperem que en aquesta legislatura aborden, sense cap dilació i amb èxit, els reptes que ja tenim plantejats, d'entre els quals volem mencionar l'arribada de subvencions per a tots aquests projectes indispensables per a la millora de la qualitat de vida de tots els ciutadans d'este poble. L'ajuda efectiva, palpable, per al xicoter comerç, per a que pugui afrontar l'impacte que provocarà la instal·lació de la gran superfície comercial. La resolució dels eternament ajornats problemes del trànsit, així com la decidida voluntat de posar fre als incívics comportaments d'alguns conductors d'automòbils i motocicletes. La millora de la neteja viària i de la xarxa de clavegueram, l'augment de la qualitat de l'aigua, la revisió del conveni per finançar no ja els 500 milions de pessetes inicialment previstos, sinó els més de 750 milions de pessetes que 3 mesos després d'aprovat el conveni ja costa la futura Casa de la Cultura. La ràpida materialització del nou polígon industrial projectat pel CEPIVA que, junt al nou complex comercial, esperem que sigui el motor econòmic i ocupacional de la nostra ciutat. La necessitat d'exigir i obtenir les justes compensacions per haver d'assumir la instal·lació de la depuradora comarcal en el nostre terme. Pensem que no deixa de ser xocant que es diga la depuradora d'Alzira i que estiga en Carcaixent, i pensem, per tant, que en algun lloc ha d'estar la trampa. La integració dels immigrants en la nostra societat. La posada en marxa d'una política clarament en favor de les classes més desfavorides. La reivindicació d'un tractament per a l'escola pública per part de les administracions com a mínim igual al que reben els altres centres. I tantes altres qüestions que els ciutadans esperen que se solucionen, com la defensa efectiva del medi ambient amb resultats palpables, que possibilite, per exemple, la protecció del paratge de la Bossarda en lloc de fer de la Bossarda una urbanització, tal i com el passat dia 6 de juny s'ha demanat casualment, una vegada coneguts els resultats electorals, per part del seu propietari. Senyora alcaldessa, el seu poder d'ara és un poder legítim, fruit de les urnes, però no han d'oblidar, especialment vostès, que la legitimitat legal està estretament relacionada amb la legitimitat política per a governar. I aquesta no és un patrimoni de ningú. La legitimitat política es guanya dia a dia amb una actuació coherent, amb una actuació responsable. Per tant, senyora alcaldessa, amb 13 regidors encapçala un govern suficientment ampli que no haurà de tenir cap problema per renovar dia a dia aquesta legitimitat política a què ens acabem de referir. Això és el que esperem. Mentrestant, als regidors del bloc ens correspon exercir l'oposició amb la màxima dignitat i respecte. La mateixa dignitat i respecte que esperem de tots vostès, senyors regidors del Partit Popular, en l'exercici del govern municipal des d'una posició de majoria absoluta. Anem a continuar en la línia de treball mantinguda en els últims 4 anys, de fidelitat absoluta als interessos municipals. I per això poden estar segurs que donarem suport a totes aquelles iniciatives que vagin en aquesta direcció. Vinguen d'on vinguen, siguen de l'equip de govern, siguen de qualsevol grup municipal, siguen de qualsevol col·lectiu ciutadà. La gent del bloc ens oferim per canalitzar les propostes, iniciatives o qualsevol tipus de manifestació d'aquells que a hores d'ara no tenen representació municipal, entitats polítiques o altres tipus. En la nostra voluntat està col·laborar amb tots per fer de Carcaixent una ciutat emprenedora, sostenible, benestant i participativa. En el bloc van a trobar una actitud responsable, dialogant i constructiva. Crec que ho hem demostrat sobradament i així ens ho ha reconegut la ciutadania. El bloc, en companyia d'Esquerra Verda, es va presentar a les eleccions municipals amb una llista i un programa per a governar. I si bé és veritat que el govern municipal estarà en mans del Partit Popular, entenem que una bona part dels ciutadans i ciutadanes de Carcaixent mantenen viva l'aspiració de que a Carcaixent s'han de dur endavant polítiques progressistes i nacionalistes, aquelles que estan en el programa del bloc, i que nosaltres així anem a defendre. Major participació ciutadana, més justícia social en favor dels desafavorits,
reivindicació d'un model de ciutat pròsper però respectuós amb el medi ambient o autonomia d'actuació sense subordinacions a les directrius dels polítics estatals. En cap moment hem renunciat a ser opció de govern i d'ahir el fet d'haver presentat candidat a alcalde, perquè continuem pensant que el nostre programa i la nostra candidatura són els millors per l'Ajuntament de Carcaixent, per la diferent manera d'actuar davant determinades situacions, pel diferent ritme que podríem imprimir a la gestió municipal, per la major decisió i determinació dels nostres regidors, per ser més transparents o per tenir un plantejament més universal i menys clientelista. Però no solament per això, també perquè considerem que l'Ajuntament és molt més que una unitat de gestió. És l'àmbit polític més pròxim als ciutadans i, per tant, el lloc on també s'han de prendre posicionaments polítics quan les circumstàncies així ho demanen. I ahir, novament, el bloc s'ha diferenciat d'altres grups. Ha mostrat un major compromís i ha plantat la cara davant les injustícies i els abusos d'altres administracions, mentre que altres han optat per fer acatar les directrius partidistes en benefici dels interessos dels seus representants en el Consell de la Generalitat o en el Govern de l'Estat. La realitat, no obstant, diu que al bloc li correspon estar en l'oposició i des d'aquesta posició serem crítics, com sempre, quan l'acció de govern del PP o l'actuació de la resta de grups així representats discórrega per camins perversos pugui suposar un retrocés del sistema de llibertats, de convivència i de participació o simplement busque posar en perill el normal funcionament de la institució municipal. Per acabar, simplement reiterar la felicitació a tots i totes les regidores que han aconseguit estar així avui. Gràcies a tots per la seva atenció i des d'ara convidem a tots i a totes els ciutadans i ciutadanes de Carcaixent a posar-nos a treballar pel nostre poble. Moltes gràcies, senyor Salom, per aquesta reflexió llarga, però que vostè lo ha parlat moltes vegades i conegué. No dude que anirà per bon camí, per el que vostè desitja. Companys, senyores i senyors, ante tot, bon dia. Pensa que a vegades les paraules, en un moment tan important, quan se té el privilegi d'estar en un acte com el d'avui i viure-lo, doncs a vegades les paraules poden fallar, poden tenir, això és prou normal, a mi concretament quasi no m'hi sé ni una, però el que segur no ens falla són els sentiments, són les emocions, i aquestes estan molt a dins. I en aquest moment estic pensant en la sensació, en l'emoció, en el sentiment més fort que jo trobo i que crec que està ben atès, que és el sentiment de gratitud, profundíssima, de reconeixement, d'agraïment a totes aquestes persones, a aquests ciutadans que el dia 25 de maig ens oferiren aquesta confiança tan gran i tan majoritària. Però dit això, no vull que ningú caiga en el dubte, en l'error. L'agraïment per a aquestes persones que donen la confiança, que és naturalment estendre la mà, però exactament igual l'agraïment a aquelles persones que optaren per altres qüestions, que pensaren i el seu dictamen va ser un altre. Per a nosaltres estem exactament de compromesos, de dedicats, d'agraïts i de convençuts que la nostra dedicació té que ser exactament igual, perquè tots som ciutadans de Carcaixent i és el que més ens importa i ens interessa. Dit aquest agraïment, després passaré a les paraules de cada un de vostès molt breument, però no volia perdre un poquet el fil de lo que ha apuntat així en esta quartilla. No volia deixar d'agrair i de recordar qui són les persones que treballen en aquesta casa. I que jo he tingut la sort, i molts han tingut la sort de treballar en ells, no sols 4 anys, 8 anys, en els treballadors i els funcionaris. Ni una mala cara, ni un mal gest, ni una mala història. Això és significatiu, perquè quan un arriba, a vegades arriba sense experiència. I afortunadament aquestes persones estan així per guiar, per acompanyar, per assessorar i, òbviament, de la disposició d'uns i altres i del seu perfil i ben fer professional, se pot aconseguir que aquesta tasca siga més fàcil i aquest diàleg siga molt fluid. Des d'ací jo dono les gràcies al funcionariat d'esta casa i als treballadors i desitjo i demano que això continuï i millore, que la relació i la col·laboració siga màxima i fluida, diàfana, veus quan les paraules fallen, perquè a vegades se tanca la llengua. Després, dir, com no, unes companyes que avui no estan així,
sempre quan hi ha una corporació nova deixen d'estar uns i venen altres. A molts d'ells, jo no vaig anomenar aquí ni a ningú, però es porten dins del cor i els portaré sempre. Però en l'últim plenari vaig dir claríssimament el meu desig que per a tots, el millor en la seva vida professional, laboral, política, social, de totes les maneres i les classes. El desig el millor per a tots ells. I per als que estem així avui, els 21, que coneixem esta andadura, i vos dic que els que siguem veterans ja sabem què pot anar, però els que siguem nous vos dic el que sentim, que és una aventura apassionant, és una tasca magnífica, és un servici però de veres que s'escapa a qualsevol altra faena, a qualsevol altre treball. Crec que de veres hem acertat en el consentiment de la ciutadania en estar així. I si serem capaços, aquestes 21 persones, de fer i d'aconseguir aquest diàleg, aquesta transparència, aquest anar colze a colze, crec que haurem avançat un bon camí. Això, per almenys, seria el meu desig. Dit això de les agraïments, no puc deixar de pensar que quan te donen moltes coses, doncs hi ha que correspondre. Entonces, des del moment que sabérem quina era la decisió del ciutadà de Carcaixent, notarem el pes de la responsabilitat, de la dedicació, de l'esforç, del compromís. Ja ho teníem ben clar. Teníem ben clar que teníem que treballar per això, però és que ara l'esforç té que multiplicar-se. Entonces sí que vos ho demanem, però que no és costós. És que n'hi ha tanta gent que, és com dia el Evangelio, siempre rinde el 100 por 1. És una sonrisa, és un saludo, és una mirada, i això és de veres molt gratificant. Però el poble de Carcaixent ho necessita, i necessita la col·laboració de tots, perquè 13 persones són moltes, però és que 21 són més. Jo crec que tenim que estar ahí, i això és un poc el tercer missatge que vull que arribi esta vesprada, o este matí encara, a regidors d'esta casa, que per almenys a mi me toca el tindre que esta corporació funcioni el millor possible. Però des d'ací jo no puc avançar més, però el diàleg té que estar obert, la informació té que ser nítida i transparent, les relacions que poden ser relacions formals i humanes el més elevades, adequades i educades possible, perquè la ciutadania ho requereix. No serem una escaparate on el poble mira què és el que se fa. Des d'ací demanem que siga aquesta l'actitud de tots vosaltres. Jo faré allò que pugui i que estigui a les meves mans per aconseguir-ho. I ara, com a tots a part de València, si me permeteu una petita llicència, vaig a remarcar que estos 3 punts en castellà, para que queden en una y en otra lengua bien definidos. Los 3 puntos en los que he basado todo lo que os he dicho es el agradecimiento entero a la ciudadanía de Carcaixent, a todos, el compromiso que nos obliga para trabajar de una manera firme, fuerte y decidida para llevar a cabo todos los proyectos que hemos ido ofreciendo, diciendo, explicando, que sean una realidad a lo largo de estos 4 años. Y el compromiso entre los 21 concejales que hoy estamos aquí, regidores que hoy estamos aquí, sea lo más compacto, lo más unido que podamos hacer, y sí que la responsabilidad está más en nosotros que en ustedes, para que esto funcione bien, porque es la mejor manera de que Carcaixent saque los mejores frutos que se merece hoy, ayer y siempre. Muchas gracias. Señores, y si no hay nada más, se levanta la sesión. Los concejales y regidors n'hi ha així fotògrafs que han fet algunes fotos com a record, si vostès volen fer-se el que tenen per convenient, o sigui que estan a la disposició com a grups, com a col·lectius, o sigui que penso que és un moment històric per poder-ho fer. Allò que vostès consideren convenient. En aquest moment s'ha de la sessió.
amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat.